Avui l'equip de televisió de Piera s'ha desplaçat fins a Vilanova del Camí, a Campapasseit, per entrevistar a la família Marín i González. Tots ells, conjuntament amb moltíssimes associacions de Vilanova del Camí, estan preparant la festa solidària per la investigació del càncer infantil. Tots els beneficis aniran destinats a l'Hospital de Sant Joan de Déu. Així ens ho expliquen, amb aquest somriure, en la il·lusió que ells porten per acabar d'organitzar aquesta festa. Fes que el teu somriure sigui el meu somriure. Campapasseit, avui estem a Vilanova del Camí per parlar amb una família genial, que estem preparant un acte superxulo aquí a Vilanova del Camí el dia 17 de juny. Hombre! Hola! Què tal? Isaac? Hola, Chato. Hola, Mai. Hola, hola, guapa. Acá, a Vilanova del Camí, aquí en Campapasseit, ¿estamos? Sí, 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 sí. Vamos a hablar un poquito del acto que estáis preparando para el 17 de junio. Correcto. Aquí en estas instalaciones. Correcto. Vamos adentro, que nos van a ver. Vamos. Pues venga, para adentro. Somi, ¿nos acompañado? Somi. Instal·lacions de Campapasseit, la veritat que ens han acollit la mar de bé i estem molt contents de que avui Piera Televisió, la nostra televisió local de la vila de Piera, ens hem desplaçat aquí a Vilanova del Camí perquè la veritat que també s'ho val. Hem de sortir al carrer i hem de canviar de població, no sempre ens hem de quedar a la nostra vila. Per què hem vingut aquí, a Vilanova del Camí? Perquè hi ha una família amb molta més gent, no només aquesta família formidable que ens han acollit, que estan preparant un acte molt xulo el dia 17 de juny, 17 de junio, tots aquí, per afavorir doncs, la investigació d'aquesta maleïda malaltia com és el càncer infantil. I ells pues, s'han abolcat, s'han volgut pues, fer aquests actes solidaris que tindrem el 17 de juny, que ells ens ho explicaran, i la veritat que pues, se lo están montando la mar de bien. Ells acompanyen l'Emília, l'Emilio, l'Alba i l'Isaac. Què dius, Isaac? Hola, què tal? Doncs ells quatre, els seus fills que també els ajuden amb ells dos a organitzar aquest acte del dia 17 de juny. Entre tot, Emilio, Emília, moltíssimes gràcies perquè avui estem aquí, ens hem desplaçat fins aquí a Vilanova del Camí i ens heu acollit la mar de bé, Emilio. Bueno, aquí ja sabeu que som germans, Piera i Vilanova del Camí, de sempre. O sigui que no teniu problema, no teniu problema aquí, no. Escolta'm, Emilio, Emília, parlarem molt, molt d'aquest acte d'aquí de Campapasseit. Com se us va ocórrer? Com se ho va ocórrer? Vamos a hacer algo para ayudar al cáncer infantil. Com va començar tot? Porque mira, empecemos que en el año 2006, perdona, en el año 2016, pues nosotros nos ocurrió. Y nos dimos cuenta que gracias a otras madres luchadoras, muchos niños salen adelante gracias a que están todas volcadas en lo mismo. Y estábamos tomando algo, ya teníamos la idea, y empecemos con unas amigas y a ver cómo lo hacemos. Y sí, sí, hasta que hemos llegado ahora. Súper contentos porque nos están ayudando mucho, mucha gente y estamos encantados. Encantados com ells, estan encantados, eh? L'Isaac està molt content de com veure els seus papes estan fent alguna cosa per ajudar els nens, no? Sí, i m'agrada molt que el meu pare ajudi a molts nens i la meva mare. T'agrada això? Sí, molt. Parlarem de moltes coses que hi ha el 17 de juny, que hi ha moltes coses per als nens, no? Sí, i al final hi ha una sorpresa. Anda. Alba, això es podrà explicar la sorpresa? És que jo no la sé. Però tu sabies, no? Tu sabies, no, que havia una sorpresa? No. T'acabes d'assabentar que hi havia una sorpresa. Sí, no ho sabia. Emilio, Emília, 17 de juny,
Què trobarem el 17 de juny aquí a Can Papaseit amb aquest acte xulíssim, perquè jo ho he mirat i és durant quasi tot el dia. Comencem a les 11 del matí, 10 del matí. I què trobarem? Què trobarem? Entre tot un ambient familiar, un ambient d'una acollida molt bona, que aquí doncs, bueno, venim a passar-ho bé aquest dia, a fer que els nens juguin, a que els grans també puguin gaudir de, espero que faci un bon dia i puguin gaudir d'un dia bo i disfrutar de tot el que oferim aquest dia, no? Que està molt bé. I bueno, a part de tot això, doncs, bueno, que sàpiguen també que és per que tot el que es recull aquell dia, doncs a més, anirà per una bona causa. I què més es pot demanar, no? Que Vilanova i la resta de la comarca de l'Anoia vinguin a gaudir d'un gran dia, d'un espectacle. Ah, això mateix, sí. Dintre l'amfiteatre hi ha eventos que farem a dintre, a l'amfiteatre, i fora, no? Dintre ja seran en preventa, amb entrades, que ja es posaran a preventa abans del dia, i fora doncs, bueno, hi ha una sèrie de tallers, hi ha inflables, hi ha tòmbola, hi ha, bueno, també ve algun food truck, o sigui que es podrà dinar. Sí, o sigui, la veritat és que són 17-18 carpes, no? 18 carpes, i o sigui que serà un dia xulo, la veritat és que sí. Emília, tindrem circ, tindrem dansa, tindrem xocolatada, tindrem cine. Jo crec que en aquest dia poca cosa li faltarà, no li falta de res. No, i un muy buen ambiente, con todo, súper contento, porque está hecho de una ilusión bestial, porque la gente que lo estamos preparando, estamos súper contentos, es una ilusión muy grande que tenemos también nosotros, para la causa que es y que tienen que venir. Hay que venir, están todos invitados, la verdad es que nos ilusiona mucho, hace mucha ilusión, y sobre todo cuando ves que va saliendo, cuando ves que las cosas van saliendo bien y que todo. Porque la verdad es que lo curioso, lo guapo de todo esto, es que como un grupo, yo siempre se lo digo a ella, ¿no? Como un grupo de amigos, ¿no? Que nos rodean en el mismo ambiente, ¿no? Que estamos, que nos vemos mucho, nos encontramos, por ejemplo, no sé, tomando algo, ¿no? Gente del día a día, ¿no? ¿Cómo puede haber una persona que sepa hacer una cosa, la otra sepa hacer otra, ¿no? La otra sabe hacer otra, ¿no? Y se lo digo a ella muchas veces, hostia, ¿cómo se junta un grupo de personas y es capaz de hacer? Y por cariño, pero todo por bien, cariño, porque por amor, cariño, y sí, que salimos adelante por eso, que y que la gente está su tiempo libre dedicándolo a la fiesta para que todo salga bien, porque claro, son muchas cosas que hay, que la verdad es que estamos muy contentos y le agradecemos a toda la gente que son solidarios todos. Todos somos, como digo yo, ¿no? Todos somos semisolidarios, ¿no? O sea, es que... Quanta gent sou? No només sou vosaltres dos, amb l'Alba i amb l'Isaac, sou més gent, perquè tu ara m'explicaves que si aquest fa una feina extra, aquest fa una altra... Quanta gent sou? Perquè aquest dia és un dia xulíssim, és un dia molt llarg, és un dia amb molta il·lusió, un dia que no s'oblidarà mai, però quanta gent sou? Aproximadament. ¿Cuánta gente has convencido? De ellos, sí, yo lo planteé, como lo decía antes, cuando estábamos tomando algo y ha salido de ellos, a ver, pues... Muchos, la verdad es que primero fuimos siendo 4 o 5, ¿no? Primero éramos de 4 o 5, claro, porque, ¿qué pasa? Que se organiza, ¿no? Pero una vez que se organiza y está sobre un plano, después tiene que, o sea, esto tiene que hacerse... Tiene que materializarse, ¿no? Y para materializarse necesitas más manos, muchas más manos, ¿no? Para hacer pues todo esto, mira, estos flyers, pues lo ha hecho una chica que hace edición, el spot no lo hizo un chico que hace también, graba bodas y hace... Luego la mamá de la chica que de esa también hizo la tómbola también, tenemos, luego otras hacen talleres, bueno, que... ¿Talleres hay cuántos? ¿8? ¿8 talleres? Sí, 8 o 9 talleres, sí, ¿no? Sí, que... Y cada taller pues tiene su grupo de personas que se van a encargar, ¿no? Luego los que vendrán a montar en el día, ¿no? Que ya tengo yo unos cuantos que ya los he enganchado. Ya tengo unos cuantos que los tenemos ya cogidos, ya los he enganchado y ya les he dicho, digo, tal día tenéis que ir viniendo a ayudar a montar las carpas, ¿no? La gente, la verdad es que
No tenim problema, eh? Ningú no. No. Isaac, Alba, tu aquell dia estareu, no?, ajudant els papes, ajudant els amics dels teus papes, perquè tot vagi correcte, no? Estareu sí. Ajudant, no? Sí, el personal de tota la festa portarà una camiseta com aquesta blanca i amb una targeta perquè es pugui diferenciar, perquè si no, no sabrem qui ajuda i qui no. Tots aniran amb una samarreta i una... identificats, no? Aniran, que són organitzadors de la festa, no? Sí. Tu també, no, Alba? Sí. Tu també portaràs la samarreta, tu també ajudaràs els papes, tu estaràs disfrutant d'aquest dia. Sí. És que no sé què dir. És molt tímida, és molt tímida, eh? Sí, sí, ho és, sí. Aviam, hem dit, tindrem a les 11 del matí, jo tinc aquí mitjoleta, començarem amb una xocolatada, no veig? Amb una xocolatada infantil. Sí? Ho veig bé, eh? Sí. Ai, perdona, coca amb xocolata. Coca amb xocolata, eh? Començarem amb coca amb xocolata cap al voltant de les 11 del matí, bastantes hores abans, estareu aquí organitzant-ho tot. I començarem aquesta coca amb xocolata. Qui organitza això? Qui ho porta? Qui porta la xocolata? Qui porta aquesta coca? Això va ser tema de l'Ajuntament. L'Ajuntament de Pineda del Camí és la que ens ha donat suport aquí per fer la coca i el xocolata, que podrem gaudir aquell dia d'això, que això és tema de l'Ajuntament, i bueno, a partir d'aquí doncs començarà, és el pepinazo, no? El pepinazo. Això mateix, a partir d'aquí el pepinazo. Primer mengem una mica i després ja el pepinazo. El circ, un circ doncs, que farà riure i farà que els nens es distreguin a bona... L'actuació és molt bona, eh? L'actuació és molt bona, sí. Nosaltres som, els del circ són de Sant Pere de Riba, Sí. Són de Sant Pere de Riba, i és la Internacional Fesmes Chapeu, ¿vale?, que és com un representant que té toca molts variants de tema de circ i té moltes companyies, i bueno, ve una de les companyies vindrà a nosaltres a oferir-nos una obra. Això què es farà? Dintre de la sala gran de Can Papaseit o es farà fora al carrer? No sé, o encara no... Dintre. El circ es farà dintre, l'artístic també es farà dintre, el contacontes també. I què més? El contacontes i... El cine també es farà dintre, Sí. Tot això queda dintre. Una tòmbola, no? Pot ser? Sí, fora, la tòmbola fora. Que està molt bé la tòmbola, molt bé, sí. Són per 2 euros i mig, n'hi ha moltes coses. Hi ha premi segur, o sigui, això és premi segur, i tot això és un munt, però un munt de diguem-ne, de donacions, però un munt, no sé si són... Les botigues de Vilanova... Sí, però un munt de donacions, i tot això es farà tot amb una... O sigui, es llançarà tota la tòmbola aquell matí. A premi segur, A premi és segur, senyora, que nos lo sacan de las manos por 2 euros y medio, ¿no? Esto nos lo quitan de las manos, nos sacan de las manos seguro, vamos. Doncs tindrem aquesta tòmbola, tindrem aquesta dansa solidària de l'escola d'artístic. Sí, l'escola d'artístic vindran a... Sí, aquí són dos representaciones de aquí del pueblo de Nueva del Camí que hacen baile y hacen bueno, tocan, el artista toca todo, toca baile y luego también hace representaciones, que su tindian, pues que también hacen su baile, sus bailes y sus, y bueno, ellos no han dudado en colaborar en ningún momento, o sea, te digo, se lo dijimos el primer día, ¿verdad? El primer día que se lo dijimos. Ellos se abocan a actas solidares y... No han dudado para nada, es que no nos han puesto ninguna pega, llevamos desde el principio, Perfecto, la verdad que sí. Al cine, també veig que l'Ajuntament de Vilanova del Camí, doncs, per 2 euros aquesta entrada per veure una pel·lícula. Quina pel·lícula tindrem? La Bella i la Bèstia. La Bella i la Bèstia, la pel·lícula, no sé si la pone aquí. No, la buscarem. La Bella i la Bèstia, jo no la sé veure, però bueno... És la Bella i la Bèstia, si no la pone... Vale. Que és la Bella i la Bèstia, sí, la Bella i la Bèstia al final, perquè todavía no se sabia bien qué film era el que iba a salir, y en principio es la Bella i la Bèstia.
La veritat que aquest acte, aquesta festa solidària per la investigació del càncer infantil, suposo que heu d'agrair a moltíssima gent, suposo, perquè això, aquesta festa no s'organitza ni en dos mesos ni en tres, no. És moltíssima feina, sí. Bueno, és que jo m'he trobat en festes que faig a Piera i jo ho faig en quasi un any de temps, sigui, és que si volem que les coses surtin bé s'ha de fer pues, en molt de temps. I 8-9 mesos porteu, eh? Possible, si no más, eh? Sí, possiblemente. Sí, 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 sí. O sea, llevo muchísimo tiempo con ello. Jo heu d'agrair a molta gent, suposo que, bueno, és que no acabaríeu de dir agrair aquí, agrair allà, agrair, agrair i agradecer. En el momento que está montado o que ya está, digamos, enlazado, que va hacia un camino, ¿no? Pero claro, para llegar a ese punto, pues claro, es una serie de gente que tienes que ir conociendo, que te tienen que ir ayudando, esa gente conoce a otra gente, que a la vez te pueden ayudar en otras cosas, se va ampliando, ¿no? De un chocolate que iba a hacer la Emilia. La Emilia iba a hacer un chocolate. Una chocolatada. La Emilia iba a hacer una chocolatada. Ella volia fer una chocolatada per ajudar a la investigació al càncer infantil. I d'una chocolatada s'ha transformat en un acte xulíssim. Sí, sí. Y sus jamones que iba a hacer y al final ha salido todo esto. Això, una vegada ja ho teníeu tot muntat, aneu a l'Ajuntament de Vilanova. L'alcaldessa us escolta, l'alcaldessa bueno, us escolta ben escoltats sobre aquesta festa que fareu aquí a Can Papaseit. Què us diu l'alcaldessa? Pues no, res, que no havia problema, que ens ajudarien el que poguessin i així va ser. M'han fent i anar a treballar tothom. L'alcaldessa, l'Ajuntament, els regidors us han recolzat a bueno, quasi 100%, no? Sí, sí, la veritat que sí, que estem molt contents per tot. La veritat que sí. L'Ajuntament, o sigui, clar, si no t'ajuda una entitat com l'Ajuntament, no ho pots fer. És que així, o sigui, ha d'haver un Ajuntament que recolzi, no? Que digui no, això, que vais allà, que parles amb ells, si agradi la idea com va ser, si va agradar la idea, però després t'han de recolzar, no? Perquè si no, no ho pots fer. No ho pots fer, o sigui, el que ha fet l'Ajuntament i tot el que ha posat, diguem-ne, per materialitzar això, doncs si no hagués sigut d'aquesta manera, No pots. I l'AMPA del col·le també, També tenim un AMPA que col·labora, El Joan Maragall, sí, l'AMPA del col·le també ens ha ajudat molt. L'AMPA ja l'AMPA sí, era molt. De veritat que sí. L'AMPA és l'associació que ens ha ajudat, no? Perquè representa que nosaltres som solidaris, però com a associació és l'AMPA Joan Maragall, no? La que ens ha obert la porta, diguem-ne, per poder oferir aquest evento, no? Mm-hmm. Com a associació. A part de l'AMPA Joan Maragall, d'associacions, hay un montón de asociaciones, ¿no? Asociaciones hay un montón que están ahí participando, ¿no? Sí, nos ayuda mucha gente. Menos nosotros, todos son asociaciones, nosotros somos un grupo. Nosaltres sou el cap visible. Sempre quan s'organitza un acte, un event, com és el cas, sempre hi ha un jefe, sempre hi ha un cap visible. Els tenim aquí, són els vostres papes. Estareu contents, no?, que els vostres papes organitzin això, que els vostres papes siguin els jefes? Nosaltres som una miqueta jefes, eh? També som jefes! Ah, que l'Isaac diu que també és el jefe, igual que l'Alba, no? No sé. L'Alba és molt tímida, eh? L'Alba és molt tímida. Aquesta investigació pel càncer infantil, aquest acte que prepareu aquí a Can Papaseit, anirà per l'Hospital de Sant Joan de Déu, d'aquí de Barcelona. Correcte, l'Hospital Sant Joan de Déu, això va tot per a la investigació del càncer infantil, que és un tema que desgraciadament no té una subvenció, diguem-ne, de l'estat fixa, sí que tenen alguna subvenció si es presenten a premis, però no tenen una subvenció fixa i llavors subvenciona molt, un tant per cent molt elevat, gairebé tot, no et diré el número de tant per cent, però gairebé tot, està subvencionat per empreses privades, per persones, per associacions. Tot això fa que diguem, es puguin pagar els investigadors, que van començar amb dos i ara són 25 o 30. O sigui, tot això està pagat per coses com aquesta. No? Això sembla que és un evento aquí, però és que eventos com aquests n'hi ha molts.
I això és el que fa que es pugui mantenir tota aquesta, aquestes investigacions. No? Hi ha associacions, altres associacions com Candeles, per exemple, que han recaudat aquest any passat, el 17, van recaudar moltíssim. I associacions com aquestes són les que fan que es pugui continuar investigant, no? I esbrinant temes importants, perquè a part de la quimioteràpia, doncs altres tractaments nous, tot això es subvenciona una mica per tema privat, o sigui, tot, pràcticament tot, no? No sé si quedaria algú que afegir, animar la gent que vingui el 17 de juny. ¿Qué me ha quedado en el tintero que no hemos explicado? Pues por los juegos que van a tener, van a ser súper divertidos, hay pintacaras, inflables, otros talleres, también hay una carrera de caracoles, sí, que también está muy bien. Bueno, es que tenéis que venir para verlo. Hay paradetas también para ver. Vienen los mechones. Exacto. También vienen Mechones Solidarios, que es una asociación que vienen de abajo, de Andalucía. Sí. Que vienen, como son peluqueras, que cortan el pelo para hacer pelucas. Sí, viene Quimocap, vienen unas cuantas asociaciones, y luego pues tenemos la serie de talleres con mucho cariño se han preparado. Con mucho amor, esos talleres, con mucho cariño. Y hay que venir, es que no puede faltar nadie, es súper importante. Sí. Luego hay el speaker, el DJ, animación, tenemos muchas cosas. ¿Cómo diríamos a la gente, cómo lo diríamos a la gente para hacer un llamamiento? ¿Qué le diríamos a la cámara? Yo ahora te dejo el micro, Emilio. ¿Cómo lo harías? Venir al 17 de junio y venir a Milano. ¿Cómo harías? Ya sabéis que el 17 de junio, todos invitados a la fiesta que vamos a hacer aquí en Papaseit, en Camp Papaseit, no podéis faltar. Exacto, el acto lo merece y nos lo pasaremos en grande. Aquí estaremos esperándoos. Gracias a todos. Todas las personas que son padres o madres, que veáis que es para una buena causa, que a cualquiera nos puede pasar lo que me ha pasado a mí con mi hijo, y que tenéis que poner de vuestra parte, porque hay que salir adelante y investigar, porque es muy, muy importante la causa y nos puede tocar a todos. Y por si pasárselo bien un día, ¿podemos ayudar a otros niños? Esto ya está, yo solo pido eso. Venir el 17 de junio para que todo el dinero que des se vaya a San Juan de Dios y que se curen muchos niños. Y que vengáis y que daremos un poquito más de coca si dais un poquillo más de dinero. La Alba, ¿cómo haría la Alba? Pues que esta enfermedad le puede tocar a todo el mundo. Y si ponemos cada uno un poco de nuestra parte, podemos hacer que en el futuro, cuando alguien tenga un cáncer, le pueda dar un medicamento como el Dalsy y que le solucione al instante. Doncs ells, amb l'Alba i amb l'Isaac, ells fan possible amb molta més gent aquest acte solidari amb la investigació amb el càncer infantil el proper 17 de juny aquí a Vilanova del Camí. No us ho podeu perdre, eh? Jo m'apuntaré. Mirarem de venir, la televisió de Piera, mirarem de venir-hi una estoneta, perquè a Piera hi ha moltes coses, i mirarem de venir el 17 de juny a donar un cop de mà en aquest acte tan il·lusionant i sobretot per una bona causa. Emilio, Emília, felicitats per aquest èxit, felicitats per uns fills formidables que teniu, i res, que tingueu molta sort en aquest acte, que mai es tingués que fer un acte com aquest, però, bueno... Puede algún día, entre todos luchamos, puede algún día que no sea necesario, ¿verdad? Però, bueno, malauradament s'han de fer per ajudar la investigació, per ajudar doncs, a curar a nens i no nens, perquè a tothom li pot passar. Felicitats per la vostra feina, felicitats perquè avui us conec i la veritat que sois una família formidable.
Us deixo aquí, avui estem a Vilanova del Camí, no sé quina càmera de les dues mirar, però jo miro miro en el centre i no passa res. Estem avui aquí a Can Papaseit, estem a Vilanova del Camí i jo us reemplaço aquí a Can Papaseit 17 de juny a partir de les 11 del matí, amb 10 del matí, a les 10 del matí, a partir de les 10 del matí, amb una coca en xocolata, circ, danses, tòmboles, contacontes, hi haurà de tot. Aquí, no? Aquí, en Papaseit, aquí, us esperem. Vinga, fins la propera, adéu.